La fe en Jesucrist per mi és com la sang que circula per dintre les venes, que em dona la vida a tota la meva persona. Dit així en general, però vull dir, jo sense la fe no tindria sentit la meva vida. La fe la transforma en la meva vida intentant que totes les meves obres de cada dia siguin un verdader testimoni del Crist i que vegem les persones un altre Crist, una altra persona que hi he d'estimar sobretot i el que l'he d'ajudar bonament amb el que pugui i transmetre-li el que per mi és la fe, que veguin, encara que potser de paraula no ho manifesti, però que veguin almenys amb el meu testimoni, que per mi la fe és vital.